Doncs sí, quan penso en el grec me'n recordo d'una anècdota que ens feia patir de riure, patir de riure, no petar, patir de riure, tots els que estàvem a l'escenari. Teníem un company, molt bon actor, no diré el nom, però que li agradava molt l'all. I cada vegada que se'ns pensava, aquella pudor d'all era terrible. Hi havia un moment que a mi em deia, durant un minut, una cosa aquí al davant. Llavors els companys veien que quan ell venia jo feia i m'estava tot el minut sense respirar. El dia que trigava molt jo quasi m'ofegava i tal. I tots els altres petats de riure. Aquesta anècdota de l'any me n'en recordaré tota la vida perquè va ser aquí. Soc en Carles Canut, he participat 10 vegades ja amb aquesta en el Festival del Teatre Grec. No sempre en el mateix escenari perquè ho he fet en el Romea i en el Fondal i en el Borràs, que me'n recordi així. Per mi ha estat sempre un honor i una satisfacció participar d'aquest festival i espero poder-ho fer encara molts anys més.